Pel dret a decidir. Un miler d'agents dels Mossos d'Esquadra s'ha manifestat aquesta tarda a Barcelona per reclamar millores laborals. Es queixen sobretot dels horaris i dels sous, que consideren molt baixos. I la primera petició que fan és poder-se reunir amb el conseller d'Interior, Joan Saura, per parlar-ne. Són un miler de Mossos d'Esquadra que s'han manifestat pels carrers de Barcelona demanant millors condicions laborals. Diuen que han perdut els horaris estables que tenien i que ara no hi ha forma de conciliar la feina amb la vida familiar. Xifren en 1.500 agents el dèficit d'efectius del cos i se senten enganyats, diuen, pels grans sindicats que van pactar amb l'anterior consellera d'Interior unes condicions molt precàries. La imatge que té la gent o les persones o que s'ha projectat sobre l'opinió pública de que els Mossos d'Esquadra són funcionaris ben pagats, escoltin, vinguin a mi i m'ho expliquin. En aquests moments som un del grup de funcionaris especials de la Generalitat que està més mal pagat. O sigui, som els que menys cobrem del grup de funcionaris especials. I tot i que fem front a les situacions de més risc i més de manera assídua de l'administració de Catalunya. Voti, voti, voti! Saura que no voti! Voti, voti, voti! La manifestació ha anat pacíficament des de plaça de Catalunya fins a la plaça de Sant Jaume, on han lliurat un manifest de demandes al cap de guàrdia dels Mossos d'Esquadra del Palau de la Generalitat.